explicar una mica què s'està fent avui aquí a Can Batlló? Bueno, doncs el que estem fent aquí des del organisme de Només Gat, el que estem fent és presentar l'exposició del MITCAT, que la tenim aquí exposada, que bàsicament el que explica és les experiències que han tingut des del primer tram, és a dir, la gent de Castellà del Vallès, sobretot, i també el que estem presentant és part d'un estudi que vam fer juntament amb l'Alfons de l'ODG, que parla sobre si, bueno, la pregunta és si realment el gas un amic climàtic, i el que fem és respondre-la a través de diferents dades, ja sigui a través de l'impacte climàtic, de quin és el paper que juga tant el port de Barcelona en les infraestructures d'Europa, etc. I per a algú que no en tingui ni idea, què és el MITCAT? Doncs mira, el MITCAT és un gasoducte que ja es va construir l'any 2011, que ha d'anar des de Martorell fins a Barbarian, que és la part de la Catalunya Nord, a prop de Perpinyà. Llavors el que ha de fer és transportar gas des del nord de l'Àfrica, és a dir, des d'Algèria, bàsicament, cap a la xarxa europea, perquè actualment Europa depèn pràcticament tot de Rússia, és a dir, el 33% del seu gas ve des de Rússia, i es va construir un primer tram des de Martorell fins a Hostalric, que són uns 80 quilòmetres, deixant una franja de desforestació d'uns 30 metres aproximadament, i ara el que s'està fent és de nou reimpulsar per tal d'acabar-lo i construir el tram que queda des d'Hostalric fins a Barbarian. A Barcelona s'està conformant com un col·lectiu, no? Pots sí. presentar-lo una mica? Doncs mira, això va fer, és degut a que l'any passat des de Girona es van constituir per tal d'oposar-se al MITCAT i amb la plataforma Resposta al MITCAT. Jo crec que a Barcelona hauríem de fer alguna cosa i ens hauríem d'organitzar també per tal de difondre què és el que està passant a Girona, i no només això, que és el que diem. No som només un moviment de resposta contra un projecte, sinó que volem informar de realment el que està passant amb la promoció del model del gas a Barcelona, i el que estem encantats és que la gent que estigui interessada que vingui a participar amb nosaltres. Bé,